Obert el termini de preinscripció per les escoles Bressol. Pel curs que ve s'oferten 733 places vacants, la majoria a les 11 escoles Bressol municipals. El termini acaba el 12 de maig i la llista de sol·licituds baremades es publicarà el dia 22. Bona nit, de seguida els donarem tots els detalls d'aquesta preinscripció per a les escoles Bressol i també sabran quines novetats hi haurà de cara al curs vinent. També els explicarem com serà la desena edició de la Jornada de la Relativitat, que tindrà lloc aquest dissabte i que s'ha consolidat com a una cita científica important al país. Aquest cop canvia d'ubicació i es farà el teatre principal per donar més cabuda al públic. Se n'esperen unes 300 persones. El Terrassa Futbol Club guanya a Figueres i ja és tercer a la classificació. Un gol de Belillas dona un triomf vital important als d'Agustín Vaques i també una empenta moral per aconseguir entrar en el play-off en les dues jornades que queden. Ja s'ha obert el termini de preinscripció a les escoles Bressol de cara al curs vinent. Aquest tràmit es pot fer presencialment a les oficines del carrer de la Rasa o també telemàticament, una opció que ofereix la seu electrònica de l'Ajuntament. El nombre de places és força semblant a la d'aquest any. Les famílies que vulguin matricular els seus fills en una escola Bressol pública de cara al proper curs ja poden fer la preinscripció. El termini s'ha obert aquest dimarts i es tanca el 12 de maig. Aquests tràmits s'han de fer des de l'any passat al carrer de la Rasa número 24. D'aquesta manera, el Servei d'Escoles Bressol Municipals, ubicat des del 2011 a la Casa Germain, ha retornat al centre de la ciutat, on es troben centralitzats tots els serveis d'educació. També es pot fer telemàticament a través de la seu electrònica de l'Ajuntament. Pel curs 2017-2018 s'oferten 733 places vacants, 11 menys que ara fa un any, 591 a les 11 escoles Bressol municipals i 142 a les 3 de la Generalitat. En total, els 14 centres disposen de 1.206 places per a nens i nenes de 0 a 3 anys, 50 menys que el mes de maig de 2016. 950 places es troben a les escoles municipals i 256 a les de la Generalitat. Per segon any consecutiu, Educació ha enviat una carta a totes les famílies que tenen fills o filles de 0 a 3 anys amb tota la informació i des del 25 d'abril es pot sol·licitar hora de forma presencial o per telèfon per poder formalitzar la preinscripció. Molts pares i mares han decidit portar els papers el primer dia. Todas las familias hemos recibido porque allí donde residimos nosotros los hemos comentado y te ubican súper bien, te dicen todo lo que hay por zona, si te interesa, si no te interesa, los días que tienen de puertas abiertas muy bien, la verdad, este año estoy muy contenta con la carta. Otro año no la he recibido, pero este año sí. Normalmente para todas estas inscripciones las plazas son limitadas, los tiempos se forzan y claro, si como no me espabilé ahora, pues tendría que esperarme hasta el próximo año. I és més d'un any esperant per una plaça d'una guarderia. Així amb la feina m'ho trec de sobre ja i ja no hi penso més, bàsicament. La llista de sol·licituds baremades es publicarà el 22 de maig. Les reclamacions es poden presentar entre el 23 i el 25 de maig i el sorteig es farà el dia 30. El 5 de juny se sabrà la relació definitiva d'alumnes admesos i la matrícula s'ha establert entre el 6 i el 12 de juny al centre on hagi estat admès el nen o la nena. Els col·lectius LGTB Terrassa i Actua Vallès han editat una guia perquè totes aquelles persones amb genitals femenins, independentment de la seva orientació sexual, puguin gaudir plenament de la sexualitat. Una qüestió que, per aquestes associacions, encara és necessari per a alguns col·lectius. Amb el títol contundent Protegeix Tacony, LGTB Terrassa i Actua Vallès han presentat aquest diumenge la guia que ha de servir perquè qualsevol persona amb genitals femenins tingui els consells bàsics per gaudir de la sexualitat de forma plena i segura. Fins ara hi havia algunes guies a l'estat espanyol orientades per a lesbianes i bisexuals, però no interpel·laven, per exemple, les dones trans.
Ara, aquesta nova guia es vol adreçar a totes les persones amb genitals femenins, independentment de la seva orientació sexual i la seva identitat de gènere. La idea era que no hi ha gaire informació, va sorgir, no?, entre les lesbianes i les dones lesbianes i bisexuals, no hi havia gaire informació, i si no hi havia per elles, per les persones trans, no hi ha res, absolutament res. Llavors el que vam pensar és fer una guia que pogués servir per tothom i que aquesta informació doncs, es pogués utilitzar per les persones que tenen menys informació accessible. En la guia es donen consells per tot tipus de pràctiques, de penetració, de frec o sexe oral. El llenguatge clar i directe per superar el desconeixement que de vegades encara es poden trobar les pacients quan visiten el ginecòleg. Bueno, jo crec que tots tenim bastant en ment la norma heteropatriarcal, que són relacions amb penetració, penis, vagina, no? I llavors fora d'aquí és com que o no ens ho imaginem, o no li posem nom, o com que costa molt conceptualitzar-ho. De fet, des de LGTB Terrassa hem tingut diverses incidències amb ginecòlegs, no? Perquè és com que no preveuen que perquè siguis lesbiana significa que no puguis fer certes coses, no? Tenim un cos i cadascú l'utilitza com vol, i hi ha persones que li agradaran unes pràctiques, persones que li agradaran unes altres. I hi ha com la sensació aquesta de que no hi ha cap risc, no hi ha cap protecció, i que el sexe lèsbic és com una cosa idíl·lica, però no és tan carnal, no? I el sexe lèsbic, doncs com a tots els sexes, hi ha de tot, no? I de fet ara estem treballant amb això, amb aquestes incidències, per fer com una campanya de conscienciació dels ginecòlegs. La jornada Vallparadís ha comptat amb poesia i actuacions musicals dinamitzades per l'actriu i cantant Itziar Castro. L'objectiu aquest cop també ha estat centrat en la visibilització lèsbica, donat que encara ara les dones lesbianes segueixen patint una doble discriminació per motius de gènere i d'orientació sexual. Un altre punt important, la demanda d'una llei estatal que garanteixi la igualtat de les persones LGTBI, així com la persecució de la LGTBI-fòbia. Per altra banda, tothom que estigui interessat en consultar la guia presentada aquest diumenge ho pot fer enviant un correu electrònic a terrassa.lgtb@gmail.com. Lesbofòbia i totes les fòbies del món. Gordofòbia també. Seguim amb més actes que han tingut lloc aquest cap de setmana. Si no han marxat i han estat per aquí, és probable que diumenge veiessin una caravana de motos i estelades. L'ANC va organitzar una volta a Catalunya en moto, un periple que va durar 3 dies i que va posar el punt final aquí a Terrassa. El rugit de les motos independentistes ha arribat a Terrassa aquest dilluns 1 de maig al migdia. Més de 150 motos han acabat els 3 dies de recorregut per tot Catalunya, que han sumat un total de 1.000 quilòmetres. La campanya, anomenada Donem la volta al país, per donar suport a la convocatòria del referèndum. Venim de Vic, som pare i fill. Vam sortir el dissabte de Cardona, hem donat tot l'autom al país. Hem estat des de Sort i totes aquelles zones del nord, hem baixat per l'Ebre fins a... i el Segre i l'Ebre fins a arribar baix al mar. Jo sóc de Cerdanyola, del Vallès. De Vic. Dissabte vam pujar a Cardona i hem fet els 3 dies de volta. Hem fet 2 dies de ruta. El dissabte no vam poder, però ahir vam fer tota la ruta i avui l'hem fet també sencera i acabem aquí a Terrassa. Mira, jo sóc de Terrassa. Els hem agafat allà a Calvente Hermanos i han anat pujant per les avingudes fins a portar-los cap aquí. Uns 1.000 quilòmetres. La caravana de motos ha arribat després de fer un recorregut per diferents barris de la ciutat. Durant tot el matí, l'ANC Terrassa per la Independència ha organitzat activitats a la plaça d'Andalusia. Hi ha hagut actuacions musicals, inflables gegants, parades informatives i una fideuà popular. Hem volgut aprofitar que teníem la motorada aquí i hem organitzat una fideuà, una sèrie d'esdeveniments pels veïns. Hem tingut fins ara un molt bon nivell de participació. Tenim 150 persones que es quedaran veïns de Terrassa, ciutadania de Terrassa, la qual cosa a nosaltres ens interessa moltíssim, perquè la preocupació nostra per un nou país és per tothom. Ara estem en un moment de recollida de signatures pel pacte. Hem de cloure aquest pacte perquè, tot i que sabem que difícilment trobarem interlocutor a l'altre costat, és el nostre deure fer-ho i mostrar al món que aquells que no volen pactar estan a l'altre costat. Fa uns dies l'Assemblea ja va anunciar que la mobilització d'aquest 11 de setembre serà al carrer Aragó en Passeig de Gràcia. Els organitzadors esperen que sigui una explosió de colors pel ser la independència. Doncs durant aquest acte independentista, un soci de l'Assemblea Nacional Catalana va ser agredit mentre feia campanya a favor del referèndum. Es va acostar un altre home per entregar-li un díptic i el vianant el va refusar de mala manera i després que el militant independentista insistís, es va posar agressiu. El president de l'Assemblea, Jordi Sánchez, ha tret importància als fets. Un petit incident, que va ser un incident
diguéssim, absolutament residual pel que fa a les conseqüències que es va produir a Terrassa, com d'altres que n'hi han pogut haver molt, molt, molt aïllats, no fan, diguéssim, ni taquen el procés. De la mateixa manera que nosaltres en qualsevol moment sempre hem denunciat, sempre, quan hi ha hagut un atac a les seus de Ciutadans o del Partit Popular o també del PDeCAT. És a dir, no, el nostre projecte no crea, ni ha de crear, ni hem de tolerar que creï tensió. De la mateixa manera, també agrairíem que quan hi haguessin aquestes circumstàncies com les que es van produir a Terrassa, altres veus contràries al procés també diguessin que no és la manera, diguessin que si tu no vols agafar el paper que et donen, no cal que insultis, no cal que donguis espentes, dones mitja volta i te'n vas, no? La teoria de la relativitat és potser la teoria científica més famosa, però que sovint és difícil d'explicar. Per això, des de fa 10 anys a Terrassa se celebra la jornada de divulgació de la relativitat, una oportunitat per acostar les fórmules d'Einstein al públic general. L'Agrupació Astronòmica de Terrassa i Planeta da Vinci organitzen la desena jornada de divulgació de la relativitat. Serà el proper dissabte 6 de maig i aquesta vegada es farà al Teatre Principal per acollir un major nombre de públic. En aquesta edició esperen superar els 300 assistents. Aquest esdeveniment de divulgació científica s'ha convertit en punt de trobada a Terrassa per a persones de tots els àmbits interessades a la ciència. La jornada ajuda a entendre-la millor i apreciar-ne el seu valor i importància. Les conferències no són això, José, que en doni més detall, no són tècniques, són, evidentment, són científiques, evidentment tenen un rigor científic de ciència, però no atabalem en fórmules, no atabalem en procediments matemàtics, tot és divulgatiu, tot és entendible, amb 45 minuts que duren, la gent no desconnecta. Les jornades s'han convertit en un punt de referència obligat per científics, divulgadors, comunicadors i en general per tota la ciutadania. El seu esperit formatiu, científic i de divulgació fan d'aquesta jornada un esdeveniment únic dins del seu àmbit arreu de l'estat espanyol, hem de dir-ho. La sessió se centrarà sobretot en l'espai amb tres xerrades al llarg del matí que aniran a càrrec d'Aurelio Juste, Lluís Font i Raül Jiménez. Els tres professors parlaran de la cara fosca de l'univers, els telescopis de llum de Cherenkov i el funcionament de l'univers. També es farà un reconeixement als participants de les edicions anteriors. La jornada de divulgació de la relativitat compta amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa, AE Innova, Casa del Libro, Òmnium Cultural i el restaurant Tapinyes, que oferirà un dinar relativista a un preu de 22 euros. I anem d'un geni del segle XX a un altre del segle XV. Leonardo da Vinci és el protagonista de l'exposició que es pot veure des del mes de gener al Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica. Aquest dissabte, un expert en aeronàutica ha valorat els ginys voladors del geni florentí. Planadors, paracaigudes, helicòpters... Leonardo da Vinci no només va ser pintor, poeta o escultor, sinó també un enginyer i un inventor que va dibuixar i dissenyar en manuscrits tot un seguit d'enginys voladors. De si eren capaços de volar i de la mateixa figura de da Vinci, n'ha parlat aquest dissabte al Museu de la Ciència el doctor en enginyeria aeronàutica Miquel Sureda. Leonardo da Vinci és un exemple en el sentit que ell era un enginyer, però alhora era un científic, alhora era un pintor, era un artista, era un humanista. I a mi m'agrada molt aquesta figura d'una persona que està enamorada del coneixement, no només del coneixement científic o no només del coneixement humanístic, sinó aquest gran personatge que s'interessa el mateix per la humanitat que per la ciència. Des del mes de gener es pot visitar al museu l'exposició Leonardo da Vinci, el geni i els invents. Les rodes hidràuliques, les politges, tot això ja existia, però ell ho va perfeccionar. I llavors el que va fer va ser aplicar a invents nous, perquè ell, com a gran observador de la natura, ell creia que l'home podia fer tot allò que la natura existeix. D'aquesta manera imitava les formes dels ocells per crear els primers helicòpters o dissenyava complexes màquines de guerra que, amb els motors encara per inventar, havien de funcionar amb la força humana. En aquesta exposició de Da Vinci podem observar fins a 40 ginys que s'han fabricat a partir dels còdecs que va deixar en vida. Un d'aquests és aquest, que és una maquinària, és un tanc on les persones havien de situar-se dintre i empènyer per tal de fer-lo funcionar i que els canons poguessin disparar.
i també podem veure-hi peces de transport, com aquest ornitòpter, que era el precursor dels helicòpters actuals, on les persones s'hi col·locaven a dintre i amb la força física intentaven que volessin com si fossin els ocells. Això no hagués volat, perquè, com he comentat, la força de les persones no pot moure aquestes aspes, però realment la idea és exactament la mateixa que fem servir avui en dia pels helicòpters. Així com altres enginys voladors, a nivell conceptual, inclús tenen algun problema més greu, que no només és la falta d'un motor, hi ha altres problemes de disseny, aquest en concret jo estic segur que volaria. Encara queden alguns dissabtes amb conferències especials sobre la figura de Da Vinci i els seus invents, que es poden consultar al web nactec.cat/leonardo. Penseu que és un luxe tenir aquesta exposició aquí a Catalunya, és una exposició que ha voltat per tot el món, és la primera vegada que ha estat a Espanya i a Catalunya, i clar, doncs val la pena, són això dos mesos que encara us queden per venir. Concretament, fins al 30 de juny es podrà visitar una exposició que ja ha passat per Roma, Viena, Abu Dhabi o Istanbul. Molt recomanable aquesta exposició. Abans dels esports, visitarem la Revolta, que és un nou espai cultural de la ciutat i està situat al carrer Volta. Els seus impulsors ofereixen activitats en diversos fronts, el gastronòmic, el cultural i també en el del creixement personal. Un nou espai amb caràcter propi ha obert les seves portes en aquest emblemàtic edifici del centre, ubicat al carrer Volta número 5. Es tracta de La Revolta, un local inaugurat oficialment aquest divendres, després de gairebé un any de preparatius. Va sorgir d'això, no? D'unes inquietuds molt personals, que és una forma de vida que a nosaltres ens agrada i que pensem que obrir-ho de cara al públic, no? Ens feia apropar-nos a la gent i explicar, doncs, que ens agrada consumir de forma diferent. El restaurant cafeteria, que també compta amb un espai a l'aire lliure, oferirà una proposta pensada per a tots els públics, ecològica i de proximitat. La intenció dels quatre socis que formen aquesta cooperativa és col·laborar amb els comerços de la ciutat per fomentar els productes locals. Ve a posar de manifest que necessitem estar una mica més connectats i més a prop i tocar-nos, i això passa perquè allò que menges estigui cultivat molt a prop. L'oferta d'aquest nou espai es completa amb dues altres activitats. D'una banda, La Revolta inclourà una programació cultural amb exposicions, xerrades i tallers. Entre d'altres propostes, aquest dimecres 3 de maig, el local acollirà la presentació de l'últim llibre de la periodista Natza Ferrer, titulat Curs de feminisme per a microones. D'altra banda, el nou local del carrer Volta presenta també un espai reservat al creixement personal. A la planta superior s'hi realitzen de dilluns a divendres una sèrie d'activitats dirigides, com ara ioga, pilates, mindfulness o tai chi, a través d'un servei anomenat Inspira. Vivim amb presses, vivim amb un caos total, vivim molt desconnectats els uns dels altres i al final te n'adones que és molt més fàcil tot del que ens pensem. És sentar-se i respirar, és estar en presència, és mirar qui tens al voltant i donar gràcies, no? Perquè estem aquí, estem vius, estem en aquest món i a vegades ens en va una mica al nord. Durant aquesta primera etapa, La Revolta no descansa cap dia i romandrà obert al públic entre setmana de 8 del matí a 9 del vespre i els caps de setmana fins passada la mitjanit. El Terrassa Futbol Club ha fet un pas molt important aquest diumenge per aconseguir disputar el play-off d'ascens a segona B. Va derrotar el Figueres, a Vilatenim, amb un gol de Vilillas i es col·loca tercer a la classificació. Queden només dues jornades i té un punt d'avantatge sobre el Vilafranca i dos sobre el Sant Andreu. El Terrassa Futbol Club té a tocar la promoció d'ascens a segona B, després de la importantíssima victòria d'aquest cap de setmana a Figueres. En porten 6 de consecutives, una ratxa que feia una dècada que aquí no es veia. A Figueres, el Terrassa Futbol Club va haver de fer front a l'habitual tramuntana i a un rival que no s'hi jugava res. Les ganes d'un i altre equip es notaven sobre el camp. L'equip d'Agustín Vaques es va poder avançar amb aquesta rematada de Grassa, que s'escapava fora de miracle. Poc després, l'àrbitre va anul·lar un gol a Mantini per fora de joc. La posició del defensa terrassista és dubtosa, però sembla que està en línia. La insistència visitant va tenir premi a la segona part. Una combinació entre Grassa i Nils la culmina a Vilillas, que anota el gol de la victòria. El Terrassa va tenir més ocasions per ampliar l'avantatge, sobretot quan el Figueres es va quedar amb un home menys. La més clara va ser aquest extraordinari llançament de falta que Vilillas estavella a l'escaire.
distanciamos un poquito a San Andreu, pero sobre todo por la sensación de equipo que quiere entrar en playoff y que quiere competir para una plaza en Segunda B el año que viene. Hoy el esfuerzo del equipo ha sido descomunal. Hoy solo hay palabras de felicitación, de agradecimiento, de quitarnos el sombrero ante el esfuerzo que ha hecho un equipo en un gran estadio, con unas circunstancias climatológicas a las que nosotros no estamos acostumbrados a jugar. El Terrassa, amb aquesta victòria, ja és tercer. La importància d'aquest partit per al Terrassa Futbol Club es va poder veure a la graderia, fins on es van desplaçar prop de 200 seguidors agarencs que van voler fer costat a l'equip d'Agustín Vaques. Aquestes són les imatges que el nostre company de la ràdio municipal, Miqui Romagosa, va captar a Vilatenim. També va poder captar l'alegria desfermada un cop l'àrbitre va xiular al final. Fins i tot els mateixos jugadors es van sumar a la festa amb els aficionats. El propi Belillas, autor del gol de la victòria, que ho veiem, era un dels que més s'ho va celebrar. Menys alegria al Sant Cristòfol, que s'ha quedat una mica despenjat en les seves aspiracions de pujar a tercera divisió. Va perdre el camp del líder, el Sant Boià, per 2-0 i es queda a 4 punts del segon, el Reus. Al Sant Cristòfol se li compliquen les opcions per pujar a tercera divisió. Aquest diumenge va perdre el camp del líder, el Sant Boià, per 2-0 en un partit igualat i en el que els locals van saber aprofitar millor les ocasions de gol. El conjunt dirigit per Oliver Vallabriga es va topar amb un rival molt sòlid i ordenat en defensa. Enmig d'un joc que no oferia emocions ofensives per cap dels dos equips, a la mitja hora el Sant Boià aconseguia avançar-se al marcador. Buba aprofita una vedada defensiva del Sant Cristòfol per cedir la pilota a Josele perquè aquest inauguri el marcador. A la segona part, el Sant Cristòfol es va fer amb el domini de la pilota, però li seguia costant trobar el camí a la porteria de Rafa Leva. En la búsqueda de l'empat, però, va arribar al segon del Sant Boià en una jugada a pilota aturada. El córner el remata Cárdenas a la xarxa. Els parroquials van intentar escurçar distàncies, però amb més cort que cap, mentre el Sant Boià ho aprofitava per sortir a la contra. Tot i que l'ascens es complica, Vallabriga insisteix que no és una prioritat. No es que no lo demos por perdido, porque intentaremos ganar los partidos que quedan, pero sí que es muy difícil y bueno, nosotros, temporada fantástica, campeones de la Copa Catalunya Amateur, una temporada que hasta el final estamos luchando, los tres partidos que nos quedan, afrontarlos de la mejor manera posible, intentar ganar los tres. El Sant Cristòfol és tercer a 4 punts del Reus, el segon, quan només li queden 3 partits per disputar. El futbol femení està a l'alça. Els recents èxits del primer equip del Barça han ajudat a visibilitzar que el futbol té molta tirada també entre les noies. Un bon exemple ha estat la jornada formativa de futbol femení que ha tingut lloc a Terrassa. S'hi han apuntat un centenar de participants. Cinquè any que la Federació Catalana organitza a la ciutat les jornades de futbol femení. Van començar a Terrassa i l'èxit va ser tal que ara se celebren simultàniament en 14 punts de Catalunya. Aquest cop s'hi han apuntat un centenar de noies que han pogut entrenar a futbol, algunes d'elles per primera vegada, i veure jugadores com l'Anna Bové. Té 16 anys, ja juga amb la sub-18 de Catalunya i en fa només 3 començaven al món del futbol participant en aquestes mateixes jornades. A mi m'encantava el futbol i això, jugava amb els nois i ja m'havien vingut a dir t'has d'apuntar a un equip de noies. I a mi em feia com vergonya apuntar-me a un equip de... Jo era la nova i no coneixia ningú. Llavors, quan vam venir aquí vaig veure, em van presentar algunes nenes que jugaven amb el bon aire i em va encantar. L'Anna va poder entrar en el futbol amb l'escola de formació Manu Lanzarote, que des del moment en què es crea, l'any 2013, fa una aposta pel futbol femení. Actualment compta amb 10 equips de noies i 130 jugadores. Nos costó bastante los inicios, pero bueno, ahora queremos seguir creciendo, queremos, como veis, aquí la jornada es muy positiva para la ciudad y yo creo que todos los clubes de la ciudad deberían hacer un esfuerzo por apostar por femenino, por las niñas sobre todo más pequeñitas y yo creo que eso es futuro para todos. La catalana és la federació de l'Estat amb més noies que tenen fitxa per jugar a futbol. En són 10.000, doblant així la segona comunitat autònoma, que és Andalusia. Encara, però, hi ha feina per fer, perquè només el 8% del total de les fitxes són de jugadores. Encara queda molt, hem anat augmentant, cada cop tenim molts més equips a Catalunya, cada cop són els equips grans de Catalunya qui es sumen al futbol femení i aquí a Terrassa actualment hi ha pocs equips que esperem que els clubs grans de Terrassa també
acollint el futbol femení en els seus clubs. I també hi ha feina per fer en els mitjans de comunicació. És que el món del futbol femení no es veu ni a la tele, no es veu enlloc. Llavors, si no ho coneixes, costa molt. La idea és que comencin a veure jugadores que estan jugant lluny i en condicions bones, i això, que vagin aprenent, vagin fent, i que poden arribar lluny, moltes d'elles segur. I acabem els esports amb una disciplina que fa anys que té una acceptació popular molt elevada, el pàdel. Dissabte, a les instal·lacions del Club Natació Terrassa s'hi va poder veure la millor jugadora del món, Marta Marrero. La jugadora canària va començar la seva carrera professional, però en el tennis. Marta Marrero és la jugadora de pàdel número 1 del món. Aquest dissabte ha vingut al Club Natació Terrassa en una jornada d'exhibició amb nens i amb els diferents equips de pàdel del club. Marrero va començar la seva trajectòria sent jugadora professional de tennis, però des de fa 6 anys competeix en el circuit de pàdel. L'any 2016 el va acabar en la primera posició mundial, juntament amb la seva parella, Alejandra Salazar. L'origen de tot plegat, però, és a Terrassa. Casualmente me había retirado del tenis y bueno, vivía aquí en Terrassa y me hice socia de aquí de este club y empecé poco a poco a jugar a pádel. Estuve 2 años aquí trabajando como monitora de pádel, llevando la escuela aquí y bueno, por una amiga empecé por casualidad, como quien no quiere la cosa, hasta el día de hoy ya llevo ya 6 años jugando a pádel. Fins a 7 van ser els títols que van aconseguir Marrero i Salazar en la temporada passada. Quina és la clau per arribar al cim de la classificació mundial? Mucho trabajo, obviamente, y luego bueno, soy una jugadora muy competitiva, ya bueno, vengo del tenis y yo creo que eso me ha dado un plus, y sobre todo que lo he hecho con la mayor ilusión y bueno, le he metido muchas horas. Poden viure del pàdel els jugadors i jugadores dels circuits professionals? Las 4 primeras parejas pueden vivir de este deporte del pádel, pero bueno, gracias a los patrocinadores, porque bueno, los premios todavía no son muy grandes, entonces bueno, por la ayuda de los patrocinadores pues sales adelante. Muchas de las jugadoras, yo me incluyo, actualmente también doy clases de pádel, o sea, lo compagino la enseñanza con la competición, o sea, bueno, bien. L'objectiu per aquest 2017, mantenir la posició de número 1. L'edifici Els Telers ha estat l'escenari del concert dels grups de cambra del Conservatori de Terrassa. S'ha fet en el marc de la Setmana Cultural de la Casa de Gent Gran Anna Murià, que ha comptat també amb un homenatge als més grans. El Casal per a la Gent Gran Anna Murià ha celebrat la 20a Setmana Cultural del 21 al 30 d'abril. Una de les darreres activitats de la programació ha estat un concert dels grups de cambra del Conservatori de Terrassa el passat divendres a les 6 de la tarda. L'escenari ha escollit la sala bar-restaurant de l'edifici Els Telers. El professor Jordi Reguant dirigeix els grups de cambra del Conservatori. El duo format per Alba Valero, flauta, i Bernat Busi, clarinet, han interpretat el seu repertori davant d'un públic atent. La Setmana Cultural del Casal Anna Murià s'iniciava el passat 21 d'abril amb la celebració de Sant Jordi al centre i també ha comptat amb un homenatge a la gent gran de 90, 95 i 100 anys, una excursió a Montserrat, la projecció de la pel·lícula Un viaje de 10 metros i una visita a la Sala Montconill per veure l'exposició interactiva Plou, neva, pinta. Diumenge 30 d'abril, una actuació de la Coral 2000 a la parròquia Mare de Déu de Montserrat de Torresana tancava la programació d'actes. Durant tots aquests dies s'han exposat al centre els treballs realitzats al llarg de l'any pels participants en els cursos de dibuix i pintura, puntes de coixí i pintura sobre roba, entre altres tallers. I acabem amb una sorpresa, és la que han tingut els afortunats en participar en l'activitat Escenari Secret. Els espectadors més fidels de la temporada municipal d'Arts Escèniques de Terrassa han assistit de manera gratuïta a una experiència cultural sorpresa al Teatre Principal. Els deixem, doncs, amb el que es van trobar aquest grup d'espectadors. Nosaltres tornem demà a la mateixa hora. Bona nit.